Bé, proposem la instal·lació de plaques fotovoltaiques en alguns equipaments i espais del barri per tal d'estalviar en l'obtenció d'energia i fer-ho d'una manera sostenible. Un dels llocs que proposem són uns jardins que hi ha al costat del carrer Numància i Anglesola, on allà, a més, s'instal·laria una pèrgola que faria ombra en un espai que actualment gairebé no té ombra. I un altre es podrien col·locar també en el pati d'alguna escola, aquests patis que també no tenen ombres, o sigui, tindria la mateixa finalitat. I l'Àngels us parlarà de l'altre. Doncs un altre lloc que també es veuria molt bé aquesta sostenibilitat són posar aquestes plaques fotovoltaiques al sostre del Mercat de les Corts. Així que animeu-vos i voteu aquest projecte.